Deia, bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a l'acte d'entrega de Premis Figueres Talent 2024. Com saben, aquest d'avui és l'acte de reconeixement a l'excel·lència acadèmica, la capacitat de superació i la constància en l'esforç. Ens agradaria, per tant, donar les gràcies als i les alumnes, a les seves famílies, als mestres, que sé que hi són, als acompanyants i també a les autoritats, per haver vingut i per ser avui aquí. Aquest acte ha de servir per reconèixer això, la feina, l'esforç dels i de les estudiants de Figueres que són els protagonistes d'aquest matí, però també un acte per reconèixer la seva trajectòria i, a més, per reconèixer, més enllà de les notes, de l'expedient acadèmic, tots aquells alumnes que han mostrat una enorme capacitat de superació i de constància. Abans de començar l'entrega de premis, m'agradaria que m'acompanyés a l'escenari l'alcalde de Figueres, el senyor Jordi Masquef, perquè ens adreci unes paraules. Bon dia a tothom, sigueu benvinguts en aquest auditori de l'ACATE, guardonats, pares, mares, famílies, comunitat educativa, importantíssim, regidors que ens acompanyeu en aquest acte, benvinguts en aquest acte de reconeixement a la joventut excel·lent. En aquest acte, com deia la presentadora, sempre intentem abordar molts conceptes, alguns els haureu escoltat, superació, tenacitat, constància, treball en equip, esforç, excel·lència, que creieu-me, són les fórmules que us duran cap a l'èxit. Però hi ha una paraula que avui no sentireu, o sí, i de la qual m'agradaria parlar-ne i de la qual tots n'hem de reflexionar. I és la paraula sort. Segurament en el vostre dia a dia, estudiants, molta gent i fins i tot alguns companys us hauran dit quina sort que tens, quina sort has tingut en aquest examen, quina sort has fet el millor treball. Però precisament vosaltres sabeu més que ningú que la sort no existeix. I si no ho sabíeu, ja us ho dic jo avui. Perquè sabeu què és la sort? Sèneca ho explicava molt bé. La sort és on conflueixen la preparació i l'oportunitat. I això què vol dir? Doncs que si estudies, si et prepares cada dia, si llegeixes, si escoltes a classe, si vius amb inquietuds per créixer, per aprendre i per ser millor, el dia que t'arribi una oportunitat sabràs, com no, identificar-la. I el més important, sabràs aprofitar-la, perquè escoltareu al llarg de la vida que els trens van passant. Per això, quan algú us torni a dir quina sort que tens, podreu respondre amb arguments que la sort sense preparació i esforç no existeix. O com a mi m'agrada dir, i sempre intento repetir en els meus regidors, la sort no es troba, la sort es busca. I així és com creixem i avancem, preparant-nos per les oportunitats, obrint la ment al futur, sobretot ser oberts de ment, decidint cap on volem anar, i aquest últim és un punt també molt important i sobre el qual m'agradaria parlar. Esteu molts de vosaltres en una etapa que us tocarà escollir quin batxillerat voleu fer, quin cicle formatiu, quina carrera, quins temps aquells, quin i com ha de ser el vostre pròxim pas. I això és un moment important, molt important, m'atreviria a dir que fins i tot transcendental, perquè el mateix filòsof Sèneca també deia que no hi ha vent favorable per a qui no sap on vol anar. Per tant, esforç, preparació per detectar i aprofitar les oportunitats i tenir sempre molt clar els objectius els quals volem assolir. I ara que parlem d'objectius i de saber cap a on voleu anar, us volia explicar molt breument quin és l'objectiu que tenim com a ciutat en matèria de talent i formació. Som conscients, com a govern, que Figueres necessita una oferta formativa ja no només amb cicles formatius de grau mig i de grau superior, sinó també amb estudis universitaris per poder retenir el talent dels joves a la nostra ciutat i atraure talent que vingui a estudiar, a formar-se i a treballar a la nostra ciutat per poder nodrir les nostres empreses. I és per això que tenim com a objectiu prioritari atreure més graus de formació professional i sobretot d'una vegada per totes poder encetar aquests anhelats estudis universitaris a Figueres i ho farem a través del Comissionat del Talent, la Formació Professional i Universitària. Perquè els més petits d'aquesta sala, quan us toqui escollir què voleu estudiar, tingueu la possibilitat de formar-nos a la nostra ciutat. Així que aquí teniu el nostre compromís amb tots vosaltres,
perquè l'educació i la formació és la millor inversió per a una societat culta, lliure i justa. I com a Ajuntament de Figueres, el nostre objectiu és formar ciutadans compromesos i exemplars. Abans d'acabar, permeteu-me que també tingui unes paraules de reconeixement i agraïment a dos col·lectius que són importantíssims aquí presents en aquest acte, i que són les famílies i la comunitat educativa. Escolteu, nois i noies, ells són el vostre far, són la vostra brúixola, les persones en qui emmirallar-se. Us agraïm, pares, mares, comunitat educativa, aquesta tasca d'acompanyament en aquesta tasca d'aprenentatge, tan vital pel seu desenvolupament i creixement personal i professional. Gràcies de tot cor per la vostra feina. Per acabar, moltes felicitats als guardonats i, sobretot, no deixeu de lluitar per a fer realitat els vostres somnis i els vostres objectius. Recordeu aquestes paraules: només amb esforç i sacrifici els vostres somnis es faran, sense cap mena de dubte, realitat. Gràcies i moltes felicitats. Exacte. Gràcies, alcalde. També m'agradaria ara que ens acompanyés la regidora d'Educació, la senyora Anna Morillas, per començar l'entrega. Doncs ara que els tenim a punt, és moment d'iniciar aquesta entrega de premis i diplomes. Els premis i reconeixements van per modalitats, ara us ho expliquem. En totes i cadascunes d'aquestes cridarem els i les alumnes d'un en un, sé que ho sabeu, però ho tornarem a repetir, perquè pugin a l'escenari a recollir el premi. Us demanarem que quan sigueu aquí us espereu amb nosaltres per poder fer una fotografia. Després sabeu que us heu d'amagar per tornar a sortir. En total hi haurà una quarantena de reconeixements, però serà un acte, us ho prometo, que anirà força ràpid. I els primers seran els de la modalitat 1, és a dir, el reconeixement a les millors notes d'ESO dels instituts de Figueres del curs 2023-2024. Hi ha 26 premiats i premiades. El nombre de reconeixements és molt fàcil, coincideix amb el nombre de línies al premi que tenen els centres educatius de la ciutat. En aquest cas, el reconeixement consisteix en un xec regal per un import de 300 euros per gastar als comerços associats a Comerç Figueres. Per tant, si us sembla, comencem amb la llista. Els guanyadors i les guanyadores rebran el diploma i el premi. Són l'Elsa Rubia Carrillo, pujarà la seva mare, aquí podem aplaudir igualment. La Lola Anson Barrientos. L'Aina Carrillo Romero. En Leo Casals Aguado. L'Anna Crúmols Moreno. La Carla Torrent Espada. La Carla tenia pressa. La Nora Ruiz Sánchez Cairó. La Zainat Daú.
l'Aissat Ubarri. La Carla Matamala Tosset. La Sònia Ferrer Duran. La Candela López Bonet Fernández. També hi ha un reconeixement per Rada Serrano Salleres, que no ha pogut venir, però en tot cas l'aplaudiment li podem fer igualment. I ara que pugi l'Estel Díaz Coll. També un reconeixement per en Nil Torrents Inglés. Per en Lluc Bonal Grau. La Míriam Rot-Vialat. L'Adrián Molina Cáceres. També hi ha un reconeixement per l'Emma Labau Vilà, que no ha pogut ser aquí, però podem aplaudir-la igualment. I ara que pugi la Sílvia Fita Vilà. També la Màriam Sgbat. La Jana Puigverd Gumbau. En Jordi Camps Barceló. En Josep Clos Bramont. En Lluc Tomàs Falcón. I ja l'últim en aquesta categoria, en Lluís Carrasco Sunyer.
Ara sortiran tots i farem una foto amb tothom, per tant. Poseu-se. Avanceu, avanceu. No tingueu vergonya. Gràcies. Teniu feina per estona encara. Enhorabona a totes i a tots. La veritat és que ho heu fet molt bé, per tant, l'assaig ha anat perfecte. Ara que ja sou al vostre lloc, continuem amb aquesta entrega de premis. Ara els premiats seran els de la modalitat 2. El reconeixement serà, per tant, per les 3 millors notes d'accés a la Universitat dels Estudis de la Ciutat del curs 2023-2024. El funcionament serà exactament el mateix, per tant, igual que la modalitat 1, cridarem els i les alumnes un per un, farem una fotografia, us espereu aquí dalt i després us farem la fotografia conjunta. En aquest cas, el premi són 1.000 euros per alumne i els premiats i premiades rebran, com els vostres companys i companyes, també un diploma. Per tant, ara, sisplau, que pugi la Dafne Pascual Fernández. Que pugi també la Irene Concepción Alonso. I l'Artur Lafuente Castillo. Ara sou molt poquets, és molt fàcil col·locar-vos. Però els podem aplaudir igualment. Moltes felicitats a tots tres. L'acte continua ara amb els premiats de la modalitat 3. És un reconeixement per les 3 millors notes de formació professional de grau mitjà de la ciutat. Els premiats faran el mateix, ens acompanyaran d'un en un aquí a l'escenari i els farem una fotografia. El premi, en aquest cas, són 500 euros. Els premiats i premiades, que s'enduran un diploma, són en Fidel Fernández Valdés. La Lismel Salazar Rosario.
i la Magalí Barneo Castellano. Gràcies a tots tres i felicitats. Podeu baixar de l'escenari. I ara és el torn dels premiats i premiades a l'excel·lència que reconeixen les tres millors notes de formació professional de grau superior de la ciutat de Figueres. Us cridarem, pugeu, us farem la fotografia i en aquest cas el premi seran 1.000 euros per alumne que també, exactament igual que els companys, rebran un diploma. El primer és per en Sebastián Morel Sánchez. Una altra serà per la Sofia Lourdes Ualde Correa. I l'últim d'aquesta categoria serà per en Joan Paneque Domingo. Ara tots tres, Joan, no t'escapis. Felicitats a tots tres. Gràcies. Continuarem ara l'acte. Ara l'entrega serà el premi i diploma a la modalitat 5. En aquest cas, reconeixement al millor un premi, expedient acadèmic d'un grau universitari. El premi és de nou 1.000 euros i en aquest cas se l'endurà la Sara Heredia Álvarez. Gràcies, Sara. Enhorabona i moltes felicitats. Encarem ja la recta final d'aquests premis. Donarem ara els últims reconeixements corresponents a la modalitat 6. Són premis que, com hem dit al principi, van més enllà de les notes. Aquest últim és el reconeixement als tres alumnes de Figueres amb una trajectòria més destacada pel que fa a la seva capacitat de superació i la constància en l'esforç. En aquesta modalitat, doncs, no s'ha tingut en compte l'expedient acadèmic, però és igual d'important. El premi són 500 euros i són premis que donarem a l'Àngela Baró Orfila. També a la Iana Usabulic.
I, per últim, a l'Òscar Daniel Medina Flores. No us escapeu. De fet, vosaltres us podeu quedar aquí a l'escenari perquè ara demanarem a tots els alumnes, tots els premiats i premiades que pugin ordenadament cap aquí per fer una fotografia amb tots vosaltres. Però un moment, que no se'ns enganxi. Gràcies a tots. Podeu baixar ara de l'escenari, ordenadament. No tingueu vergonya. Ara ja està fet. Gràcies a tots i a totes, premiats, premiades, famílies, mestres, professors, a tothom que ens ha acompanyat aquest matí. Ara tancarem l'acte amb la interpretació de tres peces musicals a càrrec de l'Associació Con Arte Internacional. Els rebrem ara de seguida amb un fort aplaudiment. A nosaltres només ens queda això, donar-los les gràcies a tots per ser avui aquí. Altre cop a tots els assistents, especialment als alumnes i a les alumnes de Figueres, als seus mestres i als seus professors, perquè us mereixeu tots, d'acord, aquest reconeixement que us hem fet avui. Moltes gràcies i fins aviat.